No record, no et recordes d'aquelles tres noies que anaven justes a tot arreu, a les colònies de la Guineu? Li vaig dir. Ah, sí, ja sé qui és la Gràcia. No la vaig tractar gaire. Em semblava una cosí més d'aquell grup. Com les anomenàvem? Les Barbies. Em va mirar i va riure. No ens veien genial, precisament. Vau ser justos, almenys amb ella, va defensar la Cris. És cert que a les colònies semblava una mica carregosa, però és que estava una mica perduda, imitava les seves amigues. Ho sé prou bé, ens hem escrit aquests mesos i la Gràcia no és com us imagineu. Pot ser que tingui raó, la Belén intentava ser comprensiva, però no puc fallar als del meu curs. Aneu-hi sense mi. La Cristina, que era la que havia proposat el viatge, es va quedar tan desencisada que va desaparèixer sense acomiadar-se. Era la primera vegada que la veia així. Em va sorprendre que no defensés amb més ganes el seu viatge. Normalment, la Cris és capaç de convèncer a qui sigui de qualsevol cosa. Com que llegeix molt, sap moltes coses i pot superar els professors en els debats. Això li va passar una vegada. Fa dos cursos amb la de llengua i aquell any va treure només un suficient en l'assignatura. Des d'aleshores ha après que no convé ser més llesta que els professors ni vencer-los en una discussió davant de la classe. Ha madurat. En el que no ha canviat és en la seva manera de vestir. A ella no li agradava portar texans ni samarretes, com a la majoria de les noies. Acostuma a anar gairebé amb faldilles i vestits. Sembla una mica antiga, però li escau molt bé i així li destaquen més els seus cabells llargs i deixa't anar. La negativa de la Bene va desanimar la Cris, però jo no em vaig donar per vençut i se'm va acudir un pla que per sort va funcionar. La nostra amiga no volia apuntar-se al viatge de Còrdoba per no deixar tirat el seu equip de relleus. Així que vaig parlar amb la Leonor perquè substituyés a la Belén en la cursa.